Sí, he d'aconseguir que aquella música torni al meu costat. Ho entens? Per això, costi el que costi, necessito tenir la núvia. Doncs és una llàstima, perquè em penso que t'aniria més bé estar-te assegut davant del piano. I estic d'acord. La núvia de la Rosa només serà meva, sents, Tenjo? Encara que per aconseguir-ho hagi de ferir-te. Miqui, és meravellós com toques el piano. Ets l'orgull del nostre institut. Gràcies a la peça que vas tocar l'altre dia, la festa que vam organitzar va ser tot un èxit. Però per què has decidit de cop i volta no participar en el concurs? Els professors estan molt decebuts. Sembla que aquest piano està una mica desafinat, no trobes? Vols dir, tinc entès que la setmana passada el van afinar? Bé, potser tens raó, sóc jo qui necessita afinar-se. Sempre que estàs sola et quedes tocant aquesta peça, oi? Sí, és veritat. L'única raó que tinc per tocar el piano és aquesta peça. Si encara el continuo tocant és només perquè vull que una persona escolti aquesta música. Una persona? Sí, però encara no puc tocar aquesta peça com m'agradaria. Faci el que faci, mai no acaba de sonar com voldria. Ah, no? Doncs a mi m'agrada molt com sona. Comunica també els teus sentiments, és com una carícia. Estic ben convençut que si al teu interior no hi ha la bellesa eterna, mai no seràs capaç de tocar aquesta peça. Com es titula això que toques? El jardí lluminós. El jardí lluminós. Preludi. Quin horror! En ma vida havia tret una nota tan baixa. Sí, està força malament. No ho entenc. Jo em pensava que memoritzant les taules de multiplicar ja en tenia prou. També era important que aprenguessis a raonar amb una certa lògica, no creus? I ara la meva mare em va dir: Guacaba, les senyoretes haurien de deixar el raonament lògic als homes. Sí, home. Oh, segur que ho has fet bé. Tu hi tens la mà trencada en matemàtiques. Insuficient? Ostres! Si mai havies tret una nota tan dolenta, es pot saber què t'ha passat? Estava un pèl distreta. Molt malament. Veig que seràs tu qui haurà d'estudiar raonament lògic. Sí, tens raó. No puc estar gens satisfeta amb aquesta nota. Quina mala puntuació.
saps fins a quin punt ens estimem en Mickey, oi? Ja ho sabem tot. Per culpa teva, el nostre estimat Mickey ha renunciat a participar al concurs de piano. De què parleu? Ho saps prou bé. Deus haver-li dit alguna bestiesa i ha perdut tota la seva confiança. Segur, però jo no li he dit pas res. Ei, vosaltres, què coi esteu fent? Em sap greu. Em sembla que aquelles noies et feien la murga per culpa meva. Perdona, sento molt el que ha passat, creu-me. Moltes gràcies. De res. Mira! El què? Qui és aquell noi que està passejant amb la Jimemilla? Ostres, és en Mickey. En Mickey? No el coneixes? És en Mickey Kaoru del 7è curs. És molt atractiu i està considerat un dels millors pianistes i practicants d'esgrima del país. A més, és un superdotat i ja fa cursos universitaris encara que no té l'edat. Fins i tot és popular entre les companyes de cursos superiors i una colla de noies perden el cap per ell. Però per què deu ser que l'Anxi i en Mickey estan junts? No m'ho puc arribar a explicar. Ei, Què hi fas aquí, Yuri? com que no eres ni a la residència ni al Consell d'Estudiants, he pensat que series aquí, a la biblioteca. Estàs revisant l'examen d'algú? Sí, podríem dir que sí. Sí, ja ho veig. Déu-n'hi-do, quina sorpresa. És molt estrany que et relacionis amb els altres. Digue'm una cosa, Yuri. No creus que la felicitat pot ser més a prop del que sovint ens pensem? Te'l miris com te'l miris, aquest examen és desastrós. Es pot saber de qui és? De moment ja he corregit les preguntes. Aquest professor sempre posa aquest tipus de preguntes enrevessades. Vés en compte la pròxima vegada. És fantàstic que algú et revisi els exàmens. A mi ja em faria prou falta un xicot que tingués sentit de la lògica. Ho te n'atent jo. Soc en Mickey Kaoru, encantat de conèixer-te. Però que saps qui sóc jo? És clar que sí. Et coneix tothom. És que ara ets la noia més famosa entre nosaltres. Nosaltres, dius? Em refereixo a això. O sigui que tu ets un dels nois del Consell d'Estudiants. Aleshores tu també deus voler la núvia de la Rosa. No, i ara? No et confonguis pas. Sí, sóc membre del Consell d'Estudiants, però no tinc cap intenció de guanyar un duel perquè la Jimemilla sigui meva. T'ho juro. Aquests són els problemes que segurament et trobaràs a l'examen de recuperació. Només cal que t'aprenguis les fórmules que t'he apuntat a la llibreta i podràs aprovar sense problemes. Moltes gràcies. De res. No sé si puc estar gaire tranquil·la. Pel que veig et preocupes molt per ella. És que ella, la Jimemilla, s'assembla una mica a algú que conec. Només és això. Però tranquil·la, no tinc cap intenció de desafiar-te a un duel. Només faltaria. No t'imagines pas quants problemes ens heu donat vosaltres, els nois del Consell d'Estudiants. No tinc ni idea de per què, però sempre ens esteu enredant amb aquells duels ridículs i amb assumptes sense sentit. I ara hem de fer aquest examen de recuperació tan emprenyador i no ens en sortirem. Dius? Tu també l'has de fer, l'examen? No. Bé, doncs, el cas és que sí. Felicitats, ho fas perfecte. Avui el so no té pas tanta intensitat com de costum, però la tècnica és més precisa, com ho diria. Té més harmonia. I has trobat la claror que sempre em deies? Sí, per fi l'he trobada. Tinc la sensació
que per fi seré capaç de recuperar allò que vaig perdre fa molt de temps. Em fas molta enveja, Mickey. Tan aviat com estigui segur d'haver-la recuperada, m'agradaria que m'ho diguessis, de debò. A qui li diu Claró? Qui sap? Podria ser que... A l'escola bàsica, el meu primer xicot era el millor estudiant de matemàtiques de l'escola. Oh, no ho sabia pas. Ja tenies xicot aleshores? I tant, però quan va saber que la lluita lliure... I els vols gegants d'arròs amb all m'agradaven. Oh, no! Ara ja sé quina classe de noia ets. Això em va dir. I tot es va acabar per sempre. Oh, joves enamorats vosaltres que somieu amb l'amor. Però en sou realment conscients? De qui és ell en realitat? Qui sap? Podria ser que... Ja va! Perdona'm si arribo tard. Tranquil, ja t'esperàvem. Endavant! Mira, resulta que... Hola, que us fa res que m'estigui amb vosaltres. Doncs, esclar que no, tu deus ser... La Nanami. La xicota d'en Mickey? Què? De cap manera! Bé, entreu d'una vegada, la Jimemilla ens espera impacient. Moltes gràcies. Sí, això, gràcies. Mira que deien que la residència estava encantada, però a mi em sembla que és molt bonica per dintre. Sí, quina habitació més maca. Gràcies, és la Jimemilla qui la deixa com una patena cada dia. Ja veig que li agrada que les coses estiguin ben netes. Estic impressionada, és fantàstica. Sí, ja ho veuràs. Pensa que l'Anxi Jimemilla és bona noia mentre puguis. Quina enveja, Utena, que puguis viure amb una noia tan femenina. Que te'n fots de mi? Jimemilla, sisplau, em deixes la teva goma d'esborrar? Un cargol! És un cargol fastigós! Aquesta tia té un cargol a l'estoig! Quin fàstic! Jimemilla, m'has decebut! No m'ho esperava, això. Aquesta serà la teva fi, Anxi Jimemilla! Sí, s'ha acabat el bròquil. Aquesta operació es dirà l'Anxi Jimemilla és una llunàtica i té cargols dins del seu estoig. Què em deies? Que ja no res. Vinga, comencem amb una equació de les fàcils. No t'arronsis, un cop aprenguis com s'ha de resoldre, ja veuràs que només és com un trencaclosques. Jimemilla, sisplau, em deixes la teva goma d'esborrar? Anxi Jimemilla, prepara't. Sí, és clar, aquesta és la casa dels meus amics cargols. Mira que sempre li dic que no els guardi allà dins. Però és tan tendre, això. Ja m'esperava una cosa així de la Jimemilla. Són cargols! Els trobeu tendres, uns cargols repugnants? Caterina, Julieta, Marcelina, i ens veurem després. Ho entens, Tenjo? T'has equivocat just aquí. Com? On dius? Com vulguis, no tinc cap més remei. No apliques l'excepció que t'he comentat, no es pot resoldre. Ei, aquí és com és la Quin mateixa escriptori més maco que teniu! Jo també en vull tenir un com aquest! Una serp! Hi ha una serp aquí dins! Aquesta tia té una serp verinosa ficada al calaix! Jimemilla, m'has decebut! No m'ho esperava, això. Serà la teva fi, Anxi Jimemilla! Ara sí que s'ha acabat el bròquil, maca! Aquesta operació es dirà l'Anxi Jimemilla és una llunàtica perillosa i té una serp verinosa guardada al calaix. Perdona, deies alguna cosa? Que ja no res. I el triangle ACP, el segment BX, és paral·lel al segment CP i per això... Quin escriptori més maco que teniu! Jo també en vull tenir un com aquest.
calaix d'aquest pupitre és la casa de la meva amiga Mangosta. Mira que sempre li dic que no la tingui allà, però no em fa cas. Quina cosa tan tendra. Ja m'esperava una cosa així de la Quimemilla. Però és una mangosta, no sembla gens estrany. Ara estem estudiant, bonica, i ens veurem després, d'acord? Era bona la serp, oi que sí? Perdona, Mickey, com ho resols, això? Mira, és molt fàcil. D'acord, tu ho has volgut. No volia arribar tan lluny, però no tinc altre remei. Aquest cop et guanyaré la partida. Un pop viu! Té un pop viu a l'armari! Aquesta tia té un pop viu amagat a l'armari! Quimemilla! M'has decebut! No m'ho esperava, això. Ara sí que estàs acabada, Anxi Quimemilla! Ara sí que s'ha acabat el broc i el mata. Aquesta operació es dirà l'Anxi Quimemilla és una llunàtica i amaga un pop viu dintre de l'armari. Perdona, deia res? Que ja no res. Ara sí, gràcies a aquest pop viu hauràs de suplicar-me pietat. Anxi Quimemilla, amb aquest pup et faré agenollar. Ja ho veuràs. Pobre, ja de tu no l'hauria obert l'armari. Mare meva, no m'ho puc creure. Això és un autèntic malson. Té un pop viu gegant, amb aquests tentacles tan grossos. Tranquil·la, això és el globus que vam fer servir al festival de l'any passat a l'escola. És que em feia molta pena llançar-lo i el vaig guardar dintre l'armari. Escolta, per què no li treus del cap la idea de guardar aquest trasto? Però és tan tendre, ja m'esperava una cosa així de la Quimemilla. Aleshores, això passa a ser x igual a 3. Si ara ho substitueixes aquí, podràs resoldre l'equació. Esclar, ara ho entenc. 3 més y és... Aleshores... Que fàcil, ja ho tinc. Com està ara? És correcte. Ostres, és veritat que ets un geni. Amb tu entenc les coses millor que a classe. No n'hi ha per tant. Hauries de prendre-t'ho seriosament. L'examen és la setmana que ve. Sí, senyoreta Utena. No, vaja, s'ha fet molt tard. Ei, Mickey! Què vols? Vols que mengem alguna cosa? I tu, Nanami, què en penses? Nanami? Com? Sí, el sopar. Ja hi havia pensat. Justament he portat alguna cosa per menjar. Espero que us agradi el que he preparat. Quina gràcia, una altra bestiola. En deu ser un altre amic de la Quimemilla, oi que sí? Xuxu, no hauries d'haver-ho fet. Coi d'animal. Em sap greu. Aniré a preparar 4 coses ara mateix, perdoneu. El gust de la llimonada i la maduixa combinades és deliciós. Vols dir? No hi ha dret. M'està fent quedar en ridícul, me la pagarà. De debò? Ja me l'apuntaré. No, jo hi hauria posat més xarop. Afanya't, Nanami. Val més que te'l prenguis abans que estigui desfet. Que potser te'n fots de mi, Anxi. No li parlis d'aquesta manera, sigues respectuosa. Té cargols al seu estoig, una mangosta al seu calaix, el globus d'un pop a l'armari. Vols que sigui respectuosa? I a sobre ara tenim kakigori per sopar. Em farà malbé l'estómac. Jo tinc un estómac molt delicat. Però a mi m'agrada el kakigori. És una llàstima que tinguis l'estómac tan delicat. No estic parlant de gel picant ni del meu estómac. Merda, com pot ser que la Quimemilla us caigui tan bé a tots dos? No ho entenc. Que no deies que tu també tenies ganes de ser amiga seva? Què coi dius? El que passa és que a tu t'agrada la Quimemilla. Confessa-ho, Mickey. Jo... Ei, la Quimemilla ja no hi és. Tens raó. No l'hauria d'haver obligat a quedar-se a estudiar amb nosaltres. Potser hauria estat millor preparar takoyaki per sopar. Aniré a veure com està. Vinga amb tu.
Ah, Ah? És un piano. Aquesta és la cançó que sempre toques, no? ostres, no sabia que la Jimemilla tocava el piano. Toca igual que la meva germaneta. Aquell jardí lluminós. Eh? L'he trobada. He trobat la claror.ミッキーのためにピアノを弾いてあげなよ。なんだか彼、君のピアノに特別な思い入れがあるようだし。ウテナ様がそうしろとおっしゃるなら。いや、僕が言ったからじゃなくて、ミッキーのためにさ。私はバラの花嫁。エンゲージした方の思うがままです。目を覚ませよ、ミッキー。そんなやり方でヒメミヤのピアノを手に入れようとするなんて間違ってる。次回、少女革命ウテナ、光さすにはフィナーレ。絶対運命、目視録。